Hola, benvinguts. Som aquí a l'Escola de Natura, una entitat d'educació ambiental que ens dediquem a fer activitats escolars a l'entorn de l'estany de Banyoles i també una altra de les coses que fem és turisme verd, també aquí al nostre entorn. Si voleu, us animem i anem cap a fer una ruta. Mira, per fer la ruta agafarem una burra i una bicicleta. Com que una burra? Sí, home, una burra i una bicicleta, una burricleta, que és aquesta barreja entre bicicleta i burra, que és una bicicleta normal i corrent, amb una bateria elèctrica que ens dona una autonomia de 35 quilòmetres i que ens permet ajudar-nos a pedalar en alguns moments que el terreny no és del tot planer. Porta aquestes alforges i també tenim un GPS adjunt que ens va ajudant en el guiatge, ens fa la guia i a més té uns punts d'àudio en unes zones concretes que tenen cert interès de l'estany. Marez gain, Neus Vila eta Narcis Turbert ere bidelagun izango ditugu. Girona hiritik 15 kilometro iparraldera gaude, Pla de l'Estany eskualdean, Banyoles herrian. Molt bé, doncs ara comencem el recorregut, farem una mica de volteta tot vorejant l'estany i ens anirem cap a les Estunes, que és un lloc molt màgic, molt interessant i a més molt desconegut. Aquest és l'estany més gran de Catalunya, fa més o menys uns 2,5 quilòmetres de llarg. I el més curiós és que sí que hi ha algunes rieres que porten aigua a l'estany, rieres superficials que venen d'aquestes muntanyes, però la gran majoria de l'aigua que omple l'estany de Banyoles és aigua que ve d'allà dalt, de l'Alta Garrotxa. Aigua que es filtra a les muntanyes i fa un camí subterrani fins que arriba aquí a l'estany de Banyoles omplint-la per sota. El blanc nevat que veiem allà és el Canigó. Aintzira utzi eta bidexka bat hartuko dugu, Kudosa iturrira joateko. Uratsa da, hau da, sufre ura eta kiratsa handia du. De camí cap a les Estunes pararem a veure uns estanyols que hi ha per aquí a la zona. De fet, aquí al Pla de l'Estany, a part de l'Estany Gran, que és el més conegut, hi ha un esquitx de diferents estanyols escampats per tot arreu. Doncs mira, aquest és l'estanyol de la Cendra, que ara es veu molt verdós perquè té molt de fitoplàncton, però de fet el color cendrós que sol tenir aquest estanyol és degut a les margues en suspensió que aixeca l'aigua subterrània quan entra pel fons. Pedalei apur bat gehiago eragin eta berriro alboratuko ditugu bizikletak, oraingo honetan inguru hau ondo azaltzen duten kartel handi batzuen ondoan gelditzeko. Ja hem arribat a les Estunes. Aquest és realment un lloc molt màgic. És un bosc carregat de llegenda i de curiositats. Per una banda hi ha uns arbres immensos, que ja no en veiem gaires en la comarca. Per altra banda hi ha el travertí, la roca, que està esquerdada i que crea uns passadissos per als que podem circular. I a més ja diuen que hi viuen les fades, les goges de les Estunes. Això són les esquerdes de la roca, que en un moment determinat, quan es van formar estanyols propers, tota aquesta peça de roca va bascular i es va esquerdar. I llavors totes aquestes esquerdes ara les trobem en el bosc, algunes d'elles són transitables i tot. Podem entrar-hi per dintre i passar-hi. Paraje guztia ehunka urte dituzten artez inguraturik dago. Arrail handienetako bat behealdean dago, bertaraino joango gara igarobide batetik ibiltzeko. Ja ho veus, aquí travessant pel mig de la roca
És fantàstic. A més, ara estem intentant veure aviam si veiem alguna goja, que són les fades que viuen a dintre d'aquestes esquerdes. Aquest és un lloc perfecte per venir-hi en família a fer una passejada, perquè aquest bosc és impressionant. A més, com que hi ha aquesta llegenda fantàstica de les goges, no els hem vist encara, però diuen que viuen aquí dintre, en aquestes coves. I a la nit surten i se'n van a la vora de l'estany a filar i a fer unes teles molt, molt fines, que llavors les posen a les entrades dels seus palaus. Diuen que si tu entres, més enllà d'aquestes cortinetes que elles fan, mai més no tornes a formar part del món dels humans. Berriz ere bizikletak hartu eta Porkeresko Andre Maria Eliza erromanikotik igaroko gara. Bé, ara estem seguint la vorera de l'estany, estem veient l'estany que és molt important a nivell també de camp de regates de rem i de piragua. És un estany que ha fet els Jocs Olímpics, s'està fent campionats cada any i és un dels més importants camps de regates d'Espanya. Gozamena da hemen ibiltzea zuhaitzez eta landarez inguratuta. Aquesta és la part oest de l'estany, la part potser més natural, més frèstega. Aquí veiem tota una vegetació de ribera que creix de manera espontània i que són tots aquests arbres i aquestes plantes que els agrada tant l'aigua i per tant creixen molt bé en aquesta zona. Diferent de l'altre costat de l'estany on ja hi ha la ciutat de Banyoles i és una part molt més humanitzada. En aquesta part que estem ara, doncs la natura creix més al seu aire. Bideak gora bera barik jarraitzen du baso arbolatsuan zehar, oso ibilbide lasaia da eta bizikletaz edo oinez egiteko aproposa. Aquí a l'Escola Natura ens passen aproximadament de 7.000 a 8.000 nens cada any a fer activitats de tota mena, d'exploració, de descoberta de l'estany, en diferents activitats, experiències, contacte molt directe amb la natura, des de nens molt petitons fins a nens grans. Andereñoaren azalpena entzutera etorri diren umei aintzira begiztatzeko tokia utziko diegu behatokian. Gu abialekura bueltatuko gara, Banyoles hirira. Bé, i acabem aquí a l'Alberg. I el recorregut d'avui el podeu acabar combinant amb un allotjament aquí a l'Alberg, que és una bona instal·lació tant per escolars com per famílies, i així acabeu de lligar l'estada a Banyoles. Pare bat orduan ibilaldi honek edertasun bitxi eta miresgarriko inguru hau ezagutzeko aukera ematen du.